La carnisseria de Nàquera, la Cregüeta, patrocina l'Orache. S'acaba l'estiu i ho fa amb un dia una miqueta ventoset. Vents que han girat una miqueta al nord, ahir bufaven de ponent. Van fer pujar les temperatures, avui bufen una miqueta de més al nord, de mestral, i de seguida hem notat el descens tèrmic. A més, hem tingut el pas d'un xicotet front de núvols que a nit deixava gotetes, pluges inapreciables en zones del nord i de l'interior i que este matí encara afectava zones del sud de la comunitat. Es comentaven des de la Marina que fins i tot havien deixat també algun ruixet, coses també inapreciables. Això ha fet la presència dels núvols d'eixe front que les temperatures hagin quedat més altes a la meitat sud, on el cel estava ennuvolat, que a la meitat nord, on ja havia arribat el mestral, amb ratxes que arribaven a 60 km per hora i el cel havia quedat lliure de núvols. De fet, hi ha hagut ja molts observatoris de l'interior, Forcall, la zona de Vilafranca, també Vistabella, El Toro o Ademús, on les temperatures han baixat des de 10 graus. La resta de zones de l'interior, entre els 10 graus de Morella, els 14 de l'Alcora o també d'Aiora. D'ahir ja anem a les temperatures de 16, 17, 18 graus de les zones de més al nord interior d'Alacant, com Alcoi, Villena o també El Pinós. Junt a la costa, 18 de 9 graus a Castelló i temperatures més altes des de València fins al sud de la comunitat, destacant aquests 20 graus de València, els 21 de Gandia, els 22 d'Alacant o els 23 que hem tingut a la vila, a la Marina Baixa. Avui, situació meteorològica marcada per un dia de molt bona visibilitat. Acabaran de creuar-nos aquests núvols, que este matí encara estaven ben presents en la meitat sud del territori, quedant un dia clar, assolellat, amb aquest però del vent que bufarà amb força al nord del territori, moderat al centre i cap al sud, fent que la sensació de fresca siga més accentuada. Però és un vent de mestral que, tot i ser fresquet a primera hora de matí, va calfant-se i en punts de la costa, de nou tocarem els 28, fins i tot els 30 graus en punts del sud de la comunitat. Demà donem la benvinguda a la tardor, amb un dia estable, assolellat, fresquet, sobretot les primeres hores del dia. La tardor començarà quan falten 10 minuts per a les 9 del matí. I això, moment, serà fresquet. El vent anirà encalmant. De matí encara amb ratxes moderades al nord. A partir de migdia quedarà fluixet i fins i tot a partir de migdia de cara a la vesprada entrarà el vent d'origen marítim i les temperatures començaran a pujar, a recuperar-se a les terres del nord, de l'interior i potser del centre. En canvi, baixaran en punts de la costa, sobretot de la meitat sud de la comunitat, on avui el mes del vent de mestral acabarà fent que les temperatures s'apropen als 30 graus. Diumenge, dia de sol, de calma, d'estabilitat. De nou, ambient fresquet per la nit i temperatures molt suaus al centre del dia. I tot pareix indicar que els primers dies de la setmana que ve, pràcticament la recta final del mes de setembre, parlarem, ens veurem obligats a parlar de l'estiuet de Sant Miquel, perquè arriben dies de sol, de calma i d'estabilitat.